Falta poc perquè el Club Natació Molins de Rei celebri mig segle de vida. Va néixer fa 47 anys com un petit club esportiu per nedadors, però ha anat evolucionant i s'ha convertit en un dels clubs més importants de Molins de Rei a nivell esportiu i a nivell social. Això, però, no hagués estat possible sense tots els socis que hi han donat suport. Actualment el club compta amb uns 2.800 socis i ha volgut premiar la fidelitat de qui al llarg d'aquests 25 anys ha estat vinculat ininterrompudament a l'entitat. S'ha celebrat, doncs, un acte al poliesportiu per tal d'homenatjar els socis. Mira, aquest acte va començar, si no me'n recordo malament, fa 22 anys, quan el club va fer els 25 anys, per acord de junta que hi havia en aquell moment, van acordar que la gent que van començar amb el club se'ls donava un pin de plata. I des de llavors això ha anat evolucionant i hem arribat fins avui, el dia d'avui, ja 22 anys, que estem donant els pins de plata, esperant que d'aquí, crec que són 3 anys, ens tocaria ja començar a donar el primer d'or, que em sembla que encara en donem alguns. Sí. El club sense socis no existiria, o sigui, som un esport que és molt car de mantindre per la instal·lació i tot el d'allò, per tant, si no tenim una massa de socis que molts d'ells són més usuaris que socis, però sense aquesta massa no podríem mantindre el club tal com és. Els clubs de natació són caríssims perquè mantindre l'aigua calenta, tot l'ambient i tot el d'allò resulta car. Per tant, si no tens una massa de socis important és impossible subsistir. Durant aquests anys el club ha passat per diferents moments, per algunes dificultats també, però ara afronten els propers anys amb nous objectius. Després d'uns anys difícils que hem passat, ara aquest moment això ja està superat i ens mirem al futur amb una mica més d'empenta, diguem. Intentem que durant aquests 4 anys que tindrem de mandat, que recordo que les eleccions van ser aquest estiu passat, aquests 4 anys ara que ens tenim de mandat, la nostra intenció és remodelar i si és possible ampliar. Hem anat millorant de mica en mica, hem fet millores, però ara tocaria una reforma bastant important, sobretot el que és vestuaris i si és possible, que això depèn molt dels acords que tinguem amb l'Ajuntament, ampliar també. A l'acte també hi ha assistit el regidor Ramon Sánchez com a representant de l'Ajuntament. Ho ha fet per felicitar-los i alhora per donar el suport del consistori i mostrar-se disposat a treballar per cobrir les necessitats del club. La piscina s'ha quedat petita, això amb el Xavi n'havíem parlat moltes vegades, la piscina ha de patir una transformació. Tal com està avui en dia, hem arribat possiblement al cupo que podem donar amb el que tenim. I en definitiva el que hem de decidir és cap on volem anar. L'Ajuntament compteu que estarà al vostre costat amb tot el que puguem, o fins on puguem arribar per tal que puguem ampliar les instal·lacions. Tots els socis que han assistit han rebut la seva insígnia i s'han fet la foto oficial. Finalment l'acte ha acabat amb un refrigeri. 1, 2 i 3.